Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Després del parèntesi estiuenc, aquest programa enceta una nova temporada amb el propòsit de prendre el pols a l'actualitat política des del prisma dels regidors i les regidores que integren el nostre consistori. Aquest curs polític es presenta especialment intens, d'una banda per la proximitat de les eleccions municipals que s'han de celebrar el mes de maig i per l'altra pel procés que està vivint Catalunya, un procés que els uns viuen amb il·lusió, els altres amb beligerància. També hi ha gent que ho viu amb escepticisme. Acabem de viure l'11 de setembre, s'acosta el 9 de novembre amb la incertesa de si hi haurà o no hi haurà consulta. Ho seguirem amb atenció des de Canal Terrassa. De moment, aquestes primeres 4 setmanes, convidarem els portaveus dels 4 grups polítics presents a l'Ajuntament de Terrassa. Senyor Manel Pérez, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. El senyor Pérez és segon tinent d'alcalde i responsable de l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social. Quina valoració fa d'aquest 11 de setembre i en especial de la V-baixa de Barcelona? Vostè ho deia a l'inici, no? quan presentava una mica doncs, aquest nou curs polític. Estem en un moment o vivint amb molta intensitat doncs, un espai de la política present però també de futur del país, de Catalunya, de la ciutat, doncs, molt convulsa, molt moguda, no? Molt intensament convulsa, com deia abans. No? On moltes persones tenen o tenim dipositades expectatives de tot tipus, de canvis i de canvis més enllà del que probablement alguns volen única i exclusivament etiquetar des de la perspectiva molt més de refer o de redefinir aquesta relació Catalunya-Espanya o d'aquest statu quo polític, social, econòmic, cultural, que s'ha trencat. Jo crec que s'ha trencat, com a mínim hi ha una sensació, una percepció molt majoritària en el país de que s'ha de redefinir aquest statu quo. No? Jo crec que portem els últims anys tot un seguit de grans mobilitzacions, cada any més històrica que la de l'any anterior, en el qual doncs, hi ha una expressió popular al carrer, una mobilització social molt forta, doncs, que està demanant aquesta redefinició i, per tant, aquest canvi. No? I l'expressió més clara per redefinir aquesta relació Catalunya-Espanya, és dir, escoltin, facin vostè una pregunta, facin vostè una consulta, que jo pugui expressar el que democràticament vull mantenir. I n'hi haurà la consulta? Vostè què li sembla? Bueno, jo crec que, jo li deia, no? Si el 2012 una gran mobilització històrica, una gran manifestació, el 2013 una mobilització sense cap precedent al país, aquesta via catalana que unia pràcticament el nord i el sud del país, amb una gran expressió, que escolti, volem tenir el dret de decidir, volem decidir quina relació volem mantenir amb Espanya. I fa 4 dies, l'11 de setembre, aquesta gran manifestació històrica, mira, jo no li posaré dades, jo hi era present en el tram 57 i crec que hi havia una expressió de mobilització i de mobilització social molt intergeneracional, segurament des de perspectives ideològiques i des de perspectives de futur també diferent, jo crec que això enriqueix. No? Per tant, escolti'm, vostè, hi haurà consulta, jo crec que estem en una setmana força decisiva. No? O sigui, hi ha unitat política, i jo crec que això és clau, ara en el present, però en el futur més immediat també. Si més no, hi ha tot un seguit de forces parlamentàries que composen una majoria parlamentària i social molt important, que tenen clar un objectiu, que és la consulta del 9 de novembre. Tindrem un marc legal i democràtic a partir del final d'aquesta setmana, el dia 19, amb la llei de consultes, i crec que hi ha una mobilització social important. Per tant, tot apunta a que ningú hauria de dir que no amb aquesta consulta. Però en cas que és el que passa? Sí. Que a l'altra part, per tant, jo crec que aquí el gran repte és aquells que no volen que es faci aquesta consulta, aquells que no volen aquesta expressió democràtica, que jo crec que hi ha aquells que doncs d'alguna manera agafen la pròpia Constitució, agafen el marc constitucional, el marc legal, una Constitució doncs, que ha patit poquíssimes reformes, hi ha algunes amb nocturnitat i amb alevosia, etcètera, etcètera, per a interessos molt concrets, i ningú pot negar la voluntat d'un poble de poder decidir el marc que té. No? En cas que el govern espanyol o el Tribunal Constitucional
prohibissin la celebració de la consulta, què creu vostè que caldria fer? Perquè hi ha qui diu, caldria fer-la igualment, potser esperant que algun acte repressiu de l'estat espanyol sigui una imatge potent de cara a l'escenari internacional. Hi ha qui diu que no caldria fer la consulta, que no s'hauria de fer, perquè si fos il·legal, segurament la participació baixaria molt i això la faria difícilment homologable en el camp internacional. Com ho veu vostè? Jo crec que amb això ha d'haver-hi fermesa i fermesa democràtica per defensar aquesta consulta del dia 9. I abans li deia, i unitat política, si més no entre aquelles formacions polítiques, si poguessin incorporar d'altres formacions encara millor, estic parlant doncs, de aquest bloc de forces parlamentàries doncs, que es van posar d'acord amb la data, amb la pregunta, una pregunta inclusiva, una pregunta que jo crec que recull totes les opcions, les expressions dels, dels que volen mantenir l'estatus quo, dels que volen canviar una mica més a l'estatus quo, del que volen fer un gir radical amb la relació amb el conjunt, amb la resta de l'estat espanyol. No? Per tant, per mi hi ha un component important que és aquesta unitat política acompanyada de mobilització social. Qualsevol cosa que s'allunyi d'això, o sigui, trencar aquesta unitat política, anar amb altres escenaris que puguin ser sucedanis, que puguin no anar a lo que és aquesta expressió més democràtica que és la consulta, jo crec que, i que no puguin garantir el que li deia, no? Aquesta voluntat, la garantia democràtica del que seria una consulta, es pot arribar a situacions com les que vostè comentava, un nivell de participació molt més baix, o no. O sigui, però a mi em costa una mica imaginar-me una consulta d'aquestes característiques, que a mi tot doncs, a nivell internacional pot quedar deslegitimada, i per tant es podia trencar aquesta situació que jo crec que s'està fent bé, aquest moviment ampli a nivell social, doncs, ho ha estat el voluntariat que hi ha hagut al voltant d'aquests temes, i seria com una llàstima això, no? Que l'Estat, perquè jo crec que el govern del Partit Popular, el president Rajoy, doncs, estan mantenint un posicionament molt tancat, poc flexible, poc permeable, no? O sigui, i ho han expressat, i jo crec doncs, que si el dia 19 el Parlament aprova la llei de consultes, que crec que serà d'aquesta manera, si el dia 20 això es publica en el diari oficial, i no sé si el 20 mateix un Consell de Ministres extraordinari o el que sigui, doncs acaben, a mi em sembla doncs, que la gestió ha d'anar sempre al voltant de garantir el que és democràticament una consulta i d'aquesta unitat política. Escenaris es poden obrir a partir d'aquí de tot tipus. O sigui, per tant, abans, quan vostè feia una mica la presentació, deien, clar, tot això està tan convuls que la reflexió que puguem fer avui aquí o l'estratègia que es defineixi doncs, la nit abans, l'endemà, el matí següent, doncs, segurament que ha de ser diferents. Per tant, jo crec que manuals prefixats amb aquest tema, aquells que els puguin escriure, no sé si al final del procés ho encertaran massa o... Tot està molt obert i és molt incert, no? Jo crec que sí. Ara, a mi em sembla doncs, que s'han de canalitzar, s'han de buscar sortides, perquè hi ha un sentiment molt ampli en el país en el que no pot desembocar en una frustració, en el que no pot desembocar en una desil·lusió, no? En el que no pot desembocar novament amb el que un podia interpretar com una derrota. O sigui, a mi em sembla que hi ha un recorregut. Fins ara, doncs, insisteixo en aquest tema de la unitat política, que és el camí que poden haver d'altres eleccions plebiscitàries, etcètera, però no seria des del concepte de la consulta. No? El Partit Popular vol impulsar canvis importants en la llei electoral. Es contemplen diverses possibilitats i un dels elements que està generant més controvèrsia i més debat és aquesta possible elecció directa com a alcalde del cap de la llista més votada. Com veuria vostè aquesta opció? La pregunta és per què? O sigui, per què de cop? Perquè el Partit Popular doncs, ha governat en altres moments, ha tingut el govern de l'Estat molts anys. Per què ara? Per què ara, després de, i de cop, apareix després d'unes eleccions europees on el bipartidisme imperant al conjunt de l'Estat ha sigut majoritari, dues formacions polítiques, Partit Socialista Obrer Espanyol, el Partit Popular, quan apareixen amb força i amb emergència doncs, nous subjectes polítics, quan es trenca aquest bipartidisme, doncs el Partit Popular surt amb una proposta que jo crec que trenca justament doncs, el que és la pluralitat ideològica i política que hi ha en aquest país. El Partit Popular ha estat governant
en algunes capitals de províncies, en algunes ciutats significatives i importants en quant al número de població, segurament en contra de la força més votada, perquè ha fet coalicions o pactes amb altres formacions polítiques, el Partit Popular o el PSOE o d'altres formacions. No? A més, una llei que s'anuncia, que segurament et canvia les regles del lloc molt cap al final de la pròpia partida, i que jo crec que nega aquesta pluralitat. A Catalunya, que hi ha molt aquesta cultura del pacte, o al País Basc, que hi ha moltes més formacions polítiques que no ens podien trobar, no sé, des de la perspectiva municipal, tres formacions a Madrid amb representació municipal, Izquierda Unida, PSOE, PP, o a molts pobles d'Andalusia, aquí que hi ha una pluralitat en quant a formacions i que hi ha una cultura del pacte que acaba expressant en base a programes electorals, etc., o en base a programes de govern, aquesta riquesa ideològica que tenim la ciutadania, trencar-la ara al final del... I després un altre element, per què no dues voltes? Perquè si jo crec que hi ha molts interrogants que en el fons t'obliguen o et porten a pensar que aquí només hi ha un interès de partit, un interès únic i exclusivament de mantenir aquest statu quo, de mantenir la força i la majoria de les polítiques que pot representar el Partit Popular. I nerviosisme, i molta preocupació i nerviosisme per part del govern. Sembla més que probable que en el proper mandat Esquerra Republicana torni a l'Ajuntament de Terrassa després de 4 anys d'estar-ne absent. En un escenari així, des d'Iniciativa, quin tipus de proposta es faria? Vosaltres preferiríeu reeditar el tripartit amb el PSC i amb Esquerra, com ja s'havia fet en el passat? O potser l'opció seria mirar de fer una gran coalició d'Esquerra Alternativa, tipus Guanyem, s'està intentant a Barcelona. Quin és el sentit majoritari en el sí d'Iniciativa en aquests moments? És veritat que jo diria d'entrada que és com una anomalia política que Esquerra Republicana no formi part amb representació al consistori, o sigui, perquè no té la traducció que a nivell de Catalunya i a nivell de Parlament té Esquerra. Per tant, d'entrada seria com una certa anomalia política, però és veritat que el resultat d'unes eleccions va ser el que va ser, i per tant el percentatge mínim per poder tenir una representació municipal Esquerra no va obtenir. Jo crec i estic convençut que Esquerra Republicana, doncs, amb el context i amb part de la política que feien a l'inici de l'entrevista, tindrà representació, com aquí, com en altres municipis, que també la va perdre. No? Aventurar-nos a formacions, a dinàmiques futures, amb un ple, amb un consistori que probablement tindrà més fragmentació que la que no hem tingut ara. Pensi que Terrassa, en el conjunt del país, en el conjunt de Catalunya, no, també és com d'una certa anomalia. Només hi ha 4 formacions polítiques i podrien trobar en altres municipis moltes més formacions polítiques. Allò que algú ha definit com a l'oasis de Terrassa, jo no sé si és d'aquesta manera o no, o és encertat la frase o no, però és realitat. Jo crec que això, entre d'altres qüestions, perquè també estan apareixent d'altres subjectes polítics, d'altres plataformes, etc. Nosaltres en quin procés estem i en quina línia estem treballant? Nosaltres creiem que hem de confluir, sigui l'esquerra i l'esquerra a l'esquerra del Partit Socialista de Catalunya o del PSC local, que té un espai, que té unes articulacions de plataformes des de diferents aspectes, en defensa de la salut o de la sanitat pública, en defensa de l'educació pública, etcètera, han de buscar aquest espai de confluència, d'anàlisi compartit, d'estratègia de política i de polítiques, perquè jo crec que tot ha canviat força. No? I no perquè hagi aparegut una formació política amb un 5% a les europees a Catalunya, que és Podemos. Jo crec que això és el de menys. Quan abans situaven que tot està molt canviant, acceleradament canviant i convuls, també en referia justament a això. Per tant, jo crec que seria un error que les diferents opcions d'Esquerra, doncs, fragmentessin d'alguna manera el seu vot. I ha de ser un espai, o ha de ser una estratègia
de transformació, ja no de resistència en relació a les polítiques que estan aplicant Convergència i Unió o el Partit Popular, i per tant els efectes que tenen aquesta política en l'espai municipal. Jo crec que la confluència d'aquestes plataformes o d'aquestes formacions polítiques emergents i que s'han d'acabar consolidant han d'anar amb aquesta línia, amb aquesta idea de transformació. Hi ha ciutats que ho tenen molt més madur, com és Barcelona, guanyem Barcelona, hi ha iniciatives i nuclis que comencen en concret a Terrassa a treballar, i la meva formació, Iniciativa per Catalunya Verge, estarà en aquesta línia de confluència i d'apuntar-se en aquests espais. Perquè jo crec que, i no és una frase meva, estem en aquest punt, en aquest moment, en el que ni el vell acaba de morir, ni el nou acaba de consolidar-se, acaba de néixer. Això no és meu, això és del Gramsci. Però que llegint això i vivint el dia a dia, justament, per tant, han de facilitar que tot el nou transformador, amb altres formes de fer política, de transparència, d'evitar aquesta gran xacra de la política, que és la corrupció. Fa quatre dies, aquest mite que representava el senyor Pujol i Catalunya identificada, doncs cau, i per tant, al costat de demanda, de reclamar aquest trencament d'estatus o de relació amb Espanya, i per tant també els aspectes de canviar aquestes polítiques de retallades, i per tant des d'una perspectiva més de justícia social i de net, i de país no només lliure, sinó també net de corruptes. Senyor Pérez, ens queden uns 9 minuts de programa i moltes preguntes que encara voldríem formular-li. I asseguro que intentaré ser més breu. Molt bé, perfecte. Són qüestions més concretes que afecten més directament el dia a dia de la nostra ciutat. Des del 2010, a Terrassa, la població estrangera ha caigut un 14%. Hi ha 4.400 estrangers menys, que ara representen només aquest col·lectiu, el 12,7% de la població. A veure, i que no se m'entengui malament, això simplifica les coses a l'administració local, en la mesura que aquests col·lectius normalment necessiten molts ajuts socials? Això és un indicador. Això indica que un dels motors de l'economia d'aquesta ciutat, que ha anat al voltant de la construcció, cau, es debilita, o sigui, és molt més feble. I amb aquesta dècada que algú ha definit com a dècada prodigiosa, doncs que la ciutat creixia i per tant hi havia construcció al costat, era un element de captació de població de fora, o sigui, de fora de la Unió Europea o de la pròpia Unió Europea o d'altres àmbits del país. I per tant, jo sempre ho he dit, tots els manuals diuen que un 14% de la població activa dedicada al sector de la construcció no, ja en aquesta ciutat ho tenien. A la mesura que això cau, és evident que la població estrangera o nouvinguda, perquè com que la seva opció, ningú surt del seu país per turisme, turisme en el sentit de... sinó surt per millorar les seves condicions i les seves expectatives de vida, les seves i de la seva família. Per tant, arriba i aterra en un punt on hi havia mà d'obra. En la mesura que això cau, és evident que s'han de buscar d'altres opcions. Això ve motivat, aquesta caiguda. Però no és que simplifiqui o no simplifiqui el treball dels serveis socials, perquè és que el treball dels serveis socials és cobrir aquelles necessitats independentment de l'origen, independentment, i això és població autòctona, això és població de fora, i la crisi ha castigat tant els que venien de fora com els que estem d'aquí. Per tant, els serveis socials han incrementat amb un percentatge molt elevat l'atenció a persones que en algun moment de la seva vida mai haguessin pensat que caurien en aquesta situació, que serien beneficiaris o usuaris o preceptors d'ajudes socials, o que estarien un dia a la cua del rebost per l'aliment bàsic, o que perdrien l'habitatge, etcètera. Per tant, és aquest cicle que comença quan perds la feina, quan perds la prestació per desocupació, quan perds tot tipus d'ajudes. Per tant, clar, aquí hi ha una responsabilitat també molt directa d'algunes polítiques, del crèdit que les entitats financeres otorgaven, i per tant d'aquesta facilitat del sobreendeutament que en algun moment no es va tallar. Parlem una mica d'habitatge. L'Ajuntament de Terrassa té 86 habitatges buits i que no estan a disposició dels ciutadans. Es tracta del 9% del parc immobiliari públic. Això ha provocat moltes crítiques per part de l'oposició, que els acusen a vostès d'una certa hipocresia. Què hi ha de dir?
No, jo crec que, a veure, l'Ajuntament de Terrassa doncs, durant molts anys ha fet polítiques socials d'habitatge i va entrar en aquesta dinàmica també de construcció, de promotor i de construir habitatge, i el gran parc d'habitatge del municipi es concentra molt a la zona de Torresana, que va ser la promoció de gairebé 900 habitatges que van situar a la franja est de la ciutat. Per tant, molts anaven de lloguer, es van reconvertir en habitatges... molts anaven de propietats, van convertir en habitatges de lloguer, en polítiques de bonificació, etc. Però és veritat que el parc públic, davant d'una problemàtica molt generalitzada, de desnonaments, de preus d'habitatges, no dona cobertura. Hi ha una part d'aquest habitatge públic que no està ocupat, que està amb la reserva de l'esponjament de la zona de Can Anglada. Hi ha una part d'aquest habitatge doncs, que entre que es renova la clàusula de lloguer o entres en el mercat de lloguer has de rehabilitar perquè les condicions no són les òptimes perquè pugui entrar una altra família. Però també és cert que probablement aquí hem d'accelerar que els tempos entre un habitatge desocupat a que passi a ser un habitatge ocupat han de ser molt més breus que no els que estem gestionant ara. Estem a l'inici del curs escolar. Com ha anat a Terrassa? Com ha arrencat aquest curs? Bueno, justament ara, sí, l'inici pels professionals començava l'1 de setembre, per les direccions de les escoles alguns dies abans, però els nanos, els joves, els infants, gairebé en el conjunt de la ciutat, al llarg d'aquesta setmana, doncs, uns 36.000, 37.000 estudiants, parlo també de les persones que faran cicles formatius de grau mitjà o de grau superior, doncs, entraran amb la seva rutina, amb el seu dia a dia, i la ciutat avui ja notava. Sí, doncs, realment es nota una inflexió. Jo crec que realment el curs polític, el curs en general, comença quan el nen de 3 anys o l'infant d'un any va a l'escola bressol o entra per primera vegada en un P3 o el que fa el canvi d'escola perquè fa el primer d'ESO, doncs això ho veus amb el trànsit, ho veus amb els pares i les mares doncs, que porten. Sí, sí. Per tant, la vida es de la ciutat, de seguida, el no? color i la vida de la ciutat i el ritme ha canviat molt. Jo crec que avui doncs, obrien el curs escolar, obrien també molt més enllà, bueno, avui el Parlament de Catalunya, el debat de política general, de política, doncs marcava també d'alguna manera aquest nou ritme. És veritat que és un curs polític doncs, amb l'aplicació ja de la LOMCE, una LOMCE, doncs, una llei que ni ha estat consensuada ni amb el sindicat, ni amb els professionals, ni amb la majoria de partits polítics. En aquest país jo crec que tenim un mal vici que és amb 34 anys portant 7 reformes educatives. És una barbaritat, no? Això? Qualsevol país una mica que apliqués sentit comú amb un element que tots els partits polítics i els polítics, per exemple, l'educació és l'element cabdal de les polítiques tal i qual, no s'entén. S'hauria de donar més continuïtat, més estabilitat. En 34 anys, 35, en 32 anys, 7 reformes educatives estructurals són masses. I segurament que hi haurà una vuitena si la correlació de forces en el Congrés de Diputats i de Diputades doncs canvia, perquè aquesta és una llei que segurament no satisfà a ningú. Però és veritat que un dels grans reptes que tenim a la ciutat des de la perspectiva educativa és la planificació i el tancament de les construccions escolars pendents que tenim. No? Per tant, dos instituts, que és l'Institut de les Aimerigues, l'Institut de Can Roca i l'Escola d'Educació Infantil i Primària de Sala i Badrera. Confia que els pressupostos de la Generalitat contemplaran partides ja? Jo confio doncs, que el govern del país, Convergència i Unió, amb el recolzament d'Esquerra Republicana, doncs, pensin en el conjunt del país, però en concret amb la ciutat de Terrassa i amb les partides pressupostàries d'educació del 2015, doncs apareguin la construcció, o sigui, el totxo, l'obra, els milions que han de representar que sigui una realitat. Perquè si no, sí que tindrem problemes en l'inici del curs 16-17, en el curs 17-18, perquè el gran boom de creixement demogràfic d'aquesta ciutat, que va comportar moltes construccions d'escoles d'infantil i primària, ara es troben a secundària. El tindran molt concentrat a secundària. I té indicis positius o que ens permetin ser lleugerament optimistes? Jo crec que sobre el calendari anem molt justos, excessivament justos. No? El director territorial dels serveis territorials de Vallès Occidental l'anunciava fa pocs dies doncs, que estaven a punt d'encargar el projecte executiu dels dos instituts. Això està bé, és la primera
primera fase, la primera coseta que s'ha de fer, però el debat pressupostari entrarà en el Parlament, al novembre, etc. Si això no és una realitat, escoltin, jo col·loco 4, 8, 10 milions per la construcció d'aquestes escoles, podràs tenir un projecte executiu meravellós, amb 24.000 planos, amb una estanteria, però la realitat és que Can Roca tindrà més caracoles el proper curs, que el Sali Badrina tindrà més prefabricats al parc de Vallpadis i no l'escola nova, i que les Eimeriques doncs, acabarà més condensat, més concentrat amb l'equipament que estan ocupant ara. No? Ho anirem seguint amb atenció. Senyor Manel Pérez, segon tinent d'alcalde, ja ens queda temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i ens anirem veient sovint. Segur, perquè el curs polític curs promet molt. Sí, està claríssim. Doncs moltes gràcies i fins la propera, i a vostès també. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.